Qui es queda a casa quan comença la batalla i deixa la seva lluita als altres, aquest haurà de ser previsor, perquè qui no comparteix la batalla compartirà la derrota. Ni tan sols la batalla evita qui vol evitar-la. Lluita, doncs, per la causa enemiga aquell que no lluita per la pròpia. Bertolt Brecht. Bona tarda, benvinguts i benvingudes en aquest acte que RAN organitza per recordar que avui fa 20 anys que el company Guillem Agulló va ser assassinat per un grup de feixistes. Guillem Agulló era un militant de Maulets de Burjassot. Avui som aquí per demostrar que 20 anys després nosaltres no oblidem. No oblidem perquè la memòria ens diu qui som, ens diu d'on venim i ens dona la força per seguir endavant. Avui som aquí per demostrar que no perdonem. No perdonem perquè no ens han donat ni un motiu per fer-ho. 20 anys després segueixen les agressions feixistes. 20 anys després, la família i l'entorn de Guillem ha de seguir suportant l'assetjament d'aquells que el van assassinar. Us agraïm que hagueu vingut aquí, a la Ciutadella, en aquesta glorieta que des de fa unes setmanes es diu Glorieta de la Transsexual Sònia, després de molts anys de lluita, perquè 2 anys abans de l'assassinat de Guillem, aquí, la Sònia, una transsexual, va ser assassinada pel sol fet de ser transsexual, per un grup de feixistes. Gràcies per haver vingut i ara voldria agrair la presència del company Rubén Costa de Unitat contra el Feixisme i el Racisme. Bona tarda, moltes gràcies a tots i totes. Des d'Unitat agraïm poder participar d'aquest acte organitzat per RAN i també poder compartir amb tots els expositors i expositores que vindran i que ja han passat en un acte que nosaltres entenem que és un acte polític, és un acte que té molt a veure en el compromís i en la memòria. La memòria, tal com ho deia David, sobre l'assassinat que va patir el company Agulló en el seu moment i també que està fent en aquest lloc, que és la glorieta que porta de fa molt poc temps el nom de Transsexual Sònia, aquests són fets que també alimenten molt la lluita que té actualment Unitat contra el feixisme. Quan nosaltres parlem que Unitat a dia d'avui és un espai unitari, té molt a veure a una història que quan va tractar no tan sols la vida del company Guillem Agulló, sinó la seva mort, el seu assassinat, que va ser tractat com una qüestió minoritària. Aquest no va ser un assassinat de New Skin, no va ser un assassinat de feixistes, va ser un assassinat tractat des de la justícia com un tema de barall entre joves. I això era amagar la realitat. Lamentablement, molts partits polítics, moltes institucions, estament, govern, per complicitat, per conformitat, pel que sigui, o perquè pensaven que del feixisme i del racisme no s'ha de parlar, tenim la realitat que tenim a dia d'avui. I lamentablement, la història vinculada al company Guillem va ser plantejada en aquesta manera. Però la memòria vol dir això, recuperar quina va ser la realitat de la seva lluita i també de la seva mort. Per això, quan parlem en aquest sentit des d'Unitat, l'Unitat també rep la història de grups antifeixistes de diferents espais. És un espai unitari. Aquest espai on coincideixen partits polítics, institucions, associacions, que va néixer el 2010 arrel de la presentació de Plataforma per Catalunya com a partit que es presentava a les eleccions de la Generalitat en el 2010. I en el meu cas, particularment, se li dona molt valor, perquè participo políticament en un partit, poder coincidir amb companys que en altres llocs tenim els nostres debats, però en Unitat tenim molt clar que la lluita és contra la xenofòbia, contra el racisme i contra el feixisme en totes les seves formes. I sobretot quan aquestes estan vinculades a un tema d'un partit polític i una lluita que és un debat d'idees, és un debat ideològic i és una lluita també al carrer. Per què? Perquè no hem de deixar que ni regidors ni regidores de Plataforma per Catalunya, ni diputats ni diputades, en cap lloc han de tenir espai per accedir a les institucions. Inclús s'està parlant ara des d'Unitat, conjuntament a altres moviments semblant a Unitat a Grècia, a Gran Bretanya i també a la resta de l'estat espanyol, de fer una coordinació vinculada en la lluita que tindrem a les eleccions europarlamentàries del 2014. Una unitat per impedir
que entrin diputats feixistes al Parlament. Això no és tot, és una part. Unitat també té la lluita al carrer, la presència constant que s'ha de tenir en els diferents barris, també es parla de convivència, també es parla d'educació en valors, però fonamentalment Unitat són espais on podem conviure gent que té diferents històries i podem compartir transversalment molta informació. I els barris és també on tenim la lluita. La situació actual d'Europa, lamentablement, en aquestes retallades brutals, estem patint una situació que dona marge, lamentablement, a discurs racistes que són l'antesala del feixisme i lo tenim, lamentablement, arrelat als nostres barris i aquest ha de ser. Nosaltres aquí estem convençuts, però nosaltres aquí, estem aquí, també tenim vida en els nostres barris. Nosaltres hem de ser portaveu d'aquesta lluita per a no criminalitzar a la persona migrada, per no criminalitzar la pobresa, per no criminalitzar els que estan fora d'aquest sistema. Perquè lamentablement el discurs que hi ha és aquest. Quan parlava recent del tractament que va patir la lluita del Guillem, té molt a veure amb un tema de l'Això no parlem, de partits com Plataforma per Catalunya no parlem, d'Alba Daurada a Grècia no parlem, eren partits minoritaris, no tenien un 0, i pico %, no fa molt de temps. I a dia d'avui, Alba Daurada a Grècia o Plataforma per Catalunya aquí tenen un cert pes. És lamentable, però és així. Però en aquest sentit ja també hem de fer l'anàlisi de per què ha passat això i que la lluita no s'ha d'aturar. No perquè no parlem no vol dir que no guanyin en pes. Això vol dir que reforça la nostra lluita. Reforça la lluita des de cadascun dels espais que tenim, de partit polític, associacions o des d'Unitat mateixa. A dia d'avui, Unitat té grup local en totes les demarcacions del nostre país. Però jo parlaré puntualment de Barcelona. A Barcelona hi ha 3 espais importants de lluita. El primer va ser a Sant Martí, en el Casal Tramuntana. El Casal Tramuntana, que es va instal·lar al Clot, va generar un moviment molt important, polític, veïnal, en una concentració i que a dia d'avui no està tancat, no està tancat del tot, però està molt complicat perquè puguin fer activitats obertes al carrer. Per què? Perquè el Casal Tramuntana està molt vinculat als casals de la Casa Pound italiana, que vol dir intentar, a través de l'esbarjo i del lleure, intentar captar joves o el jovent per al discurs neonazi i el discurs feixista. Però la mobilització va servir, van coincidir moltes persones i es va fer una mobilització. Un altre punt és molt recentment es va obrir Unitat contra el Feixisme de Gràcia. Per què? Perquè la llibreria nazi una altra vegada està oberta. Per què? Per la complicitat de la justícia espanyola. Una altra vegada, per un tema procedimental, tenim una altra vegada la llibreria oberta. Clar, això vol dir una altra vegada començar a treballar i començar a lluitar perquè això no tiri endavant. I un últim punt important que molts de vosaltres segurament no coneixen va ser l'agressió que va patir un jove indi al barri de Sant Antoni. Això va a relançar Unitat contra el Feixisme i el racisme en el Raval. I on van coincidir gent que venia de diferents partits polítics, gent que venia a títol personal i gent que venia des del món associatiu, educadors socials. Tots i totes tenim la sensació que hem de lluitar, però alguns pensen que ho hem de fer des de l'educació i els valors. Està bé. I altres plantegem que hem d'anar al carrer, que hem de fer concentracions, que hem de denunciar on està el feixisme i on s'amaga, en partit polític o en associacions o en casals. Clar, fer coincidir tot això en una lluita unitària no és fàcil, però es va coincidir. I sobretot va coincidir en mantenir un grup i en un lema, que era el Raval viu i conviu, i no volem nazis en els nostres barris. No és casual intentar trobar aquest eslògan, perquè aquest intentava reflectir la heterogeneïtat d'aquesta reunió d'Unitat contra el Feixisme i el Racisme del Raval. Evidentment, són lluites que no és ni d'avui ni per demà, són dia a dia. Per nosaltres, i en aquest sentit
agraïm una altra vegada aquesta invitació, volem plantejar dues coses. Memòria, no oblidar, justícia, i això és el motor per lluitar cada dia contra el racisme i el feixisme als nostres barris. I moltes gràcies a vosaltres per ser-hi i moltes gràcies per invitar-nos. Els 11 centímetres i 2 mil·límetres d'acer t'encaren. Guillem, et protegeixes de forma instintiva, com pots. Tens talls, als braços, a les mans. No, encara no tens por. Només sorpresa, només ràbia, només dolor. La ganivetada penetra en el pit, buscant el bessó de la vida. 4 centímetres de cera en ple cor. I la nit, de Montanejos es congela, Guillem, i s'escampa amb el doll de la teva sang. Esclata en una blancor fosca i definitiva que desbloca els guerrellotges. Arriba a Espanya i enceta el ritme dels braços alts, con la camisa nueva que tu bordaste en rojo ayer, que s'allunya, es fon, boberan banderes victorioses. I tornes a l'habitació, orejada i lluminosa, amb la senyera estelada, la silueta dels països que estimes, les fotos de Wembley, el ritme la cinta dels pets, els cartells dels actes reivindicatius, l'escalfor de la mare, la fermesa del pare, l'alegria enjogassada de les germanes. Impassible el ademán. Fragment de l'amor de Guillem, de Jaume Fuster. Avui també contem amb la presència de Juli Cuellar, exmilitant de Maulets, que va començar la seva militància a principis dels anys 90 en el context en què el Guillem va ser assassinat. Bona tarda, companys i companyes. Guillem Agulló va ser assassinat per uns nazis. El van matar perquè era jove i representava el futur de llibertat pel País Valencià i pels països catalans. Perquè era antifeixista i independentista, membre del col·lectiu antiracista Sharp i de Maulets. Va ser assassinat amb una clara intencionalitat política. Va ser, com dèiem, la gent de Maulets, un crim d'estat. L'autor material de la punyalada al cor del jove Guillem Agulló era un nazi confés, que operava dins d'una trama organitzada al voltant del grup Acció Radical, la penya Iomus del València Club de Futbol, i amb connexions directes amb la companyia privada de seguretat privada Levantina de Seguridad. Els nazis van comptar en aquell moment, igual que ara, amb el silenci còmplice dels grans partits, especialment del PP i d'Unió Valenciana, que finançaven també el grup d'Acció Valenciana, el GAP, des del qual també van sortir les trames terroristes del col·lectiu Vinatea contra l'independentisme i el valencianisme progressista. La feina bruta la van acabar de completar el diari Les Províncies, assenyalant a Guillem Agulló, la Guàrdia Civil, el judici farsa celebrat l'any 95 a Castelló i després, tristament, l'assetjament als familiars d'en Guillem. Tot plegat va confirmar el pes del feixisme a casa nostra, a les nostres ciutats, als nostres carrers, als nostres pobles. Molta gent, però, prefereix posar-se una bena als ulls i girar l'esquena a una realitat incòmoda. I justament això és el que van fer molts quan van matar en Guillem, ja que el seu cas, en definitiva, el que feia era posar en evidència la baixa qualitat de la democràcia espanyola i dels poders públics que la sostenen. La por, els prejudicis, sempre han alimentat el feixisme. Un feixisme que l'estat espanyol l'ha emprat des de fa anys per a dividir-nos i per a impedir qualsevol esperança d'emancipació. En aquest punt vull recordar, penso que és oportú recordar les esperances abatudes dels joves que a l'abril del 1938, ara fa 75 anys,
van ser mobilitzats en la lleva del biberó. Eren nois de 18 anys, com en Guillem, que van encarar-se al feixisme i el van combatre fins a l'exhauriment, fins al darrer alè, a la batalla de l'Ebre. Després, la dictadura franquista que va imposar durant 4 dècades el terror i la repressió implacable. Després va venir també la por, l'oblit i el no t'impliquis, el no t'hi emboliquis. Tanmateix, com diria Miquel Martí i Pol, la remor persisteix. En la lluita de milers de persones anònimes, desafectes, rebels, insubmises, invisibles, clandestines, que van atiar la flama dels ideals d'emancipació, demostrant que, malgrat que som un poble ocupat, hi havia molta gent que no estava disposada a donar-se per vençuda. Som un poble ocupat, no vençut. Guillem Agulló és, doncs, un fil roig de la història que ens relliga amb els lluitadors i lluitadores d'ahir i posa en evidència el feixisme, que no és una anècdota ni un parèntesi en aquesta història nostra col·lectiva. Van dir-nos que la transició espanyola havia posat punt i final al feixisme, però 30 anys després podem comprovar que això en realitat va ser un punt i seguit. No es va fer net. Les trames feixistes i parapolicials van seguir dempeus actuant en plena impunitat i sobretot a les Terres del Sud, al País Valencià. A inicis dels anys 90 ens trobàvem en un context de crisi econòmica, amb la primera intervenció al Golf, a l'Iraq, la primera guerra a l'Iraq, amb la repressió contra l'independentisme combatiu, l'operació Garzón a l'any 92, amb la corrupció i el terrorisme d'estat. Van destapar els casos del GAL. Van veure que el director general de la Guàrdia Civil, el Roldán, era un xoriço, un corrupte. Es va destapar tot el tema dels fons reservats, els fons de rèptils que deien en aquell moment. I vam patir el constant ascens del neofeixisme del PP. Davant d'aquest panorama, que a priori podem considerar desolador, es va alçar la veu del jovent, la força, l'esperança i el futur del nostre poble. Ara com ahir, els joves, els i les joves, són la força i el futur del nostre poble. Guillem Agulló tenia 18 anys i, com molts de nosaltres, va assumir el compromís antifeixista i independentista. Per això es va vincular a Maulets. La mort de Guillem va ser un xoc emocional per tota la gent jove, combativa del nostre país. Es van convocar manis, assemblees, actes, concentracions arreu del país, a Castelló, a Burjassot, a València, també a Barcelona, aquí a Barcelona, on la policia arreu hi feia acte de presència i carregava contra la gent que protestava i que denunciava la impunitat feixista. Maulets en aquell moment va fer un emplaçament a tota la societat valenciana per erradicar el feixisme i posar al descobert el caràcter polític de l'assassinat d'en Guillem Agulló. Es va anar, en aquell moment, de forma encertada, més enllà del cercle d'afinitat militant i es va treballar unitàriament, en plataformes àmplies, cercant complicitats amb sectors diversos. La lluita antifeixista per la justícia i la veritat en el cas de Guillem Agulló va renovar en aquell moment la pràctica política, la imatge i el discurs també de l'organització de Maulets, que en aquell moment no en va resultar positiu perquè va créixer. Maulets va experimentar un fort i ràpid creixement arreu de les comarques. Avui, quan diem cap agressió sense resposta o diem no tingues por, recordem els noms de Guillem Agulló, de Gustau Muñoz, de la Sònia, de Miquel Grau,
o d'en Josep Maria Isanta, tots ells assassinats per la barbàrie feixista. 20 anys després, cal continuar exigint justícia, perquè els nazis que el van matar continuen lliures. I els trobem en formacions neonazis com Alianza Nacional o Espanya 2000. Cal exigir, doncs, la revisió del judici celebrat el 1995 i la il·legalització de tots aquests partits que aprofiten el context de crisi per justificar la desigualtat entre els pobles i les persones, ja sigui pel seu origen, la seva orientació sexual o les seves creences. No oblidem, doncs, ni perdonem, perquè sense memòria i sense justícia no hi pot haver futur. Avui com ahir, el combat maulet continua. Visca la terra! I aquí estic amb el pandero i amb el pandero quadrat i ara mateix ja em delero per fer un cant de glosar, per fer un cant de glosar al parc de la Ciutadella. Faré alguna cantarella i el meu torn haurà acabat. I la vida és una nòria i faig la segona quarteta i aquí en aquesta glorieta van assassinar la Sònia, van assassinar la Sònia perquè n'era transsexual i aquí ara en fem memòria per tallar d'arrel el mal, per tallar d'arrel el mal i combatre el sexisme, xenofòbia i racisme i feixisme en general. La tercera canto jo i la cantaré glatint perquè avui diu que em fa 20 que van matar l'Agulló, que van matar l'Agulló. El Guillem de Burjassó, a qui dedico aquest mot, ix de l'ànima i del cor, ix de l'ànima i del cor, i et puc prometre, Guillem,
per nosaltres no has mort i sempre et recordarem. I sempre et recordarem. I a més en som un munt i sabem que lluitant junts la caverna escombrarem. I són uns versos a mida que dignament volem viure i volem la terra lliure. De cavernes maleïdes, de cavernes maleïdes, que per sempre combatrem. Una lluita compartida amb la Sònia i el Guillem. I aquí va la despedida. Faig la darrera quarteta i salut i llarga vida en aquesta nostra terreta. Gràcies. Si avui som aquí, si avui hem pogut posar aquesta placa aquí davant, és en gran part gràcies a la lluita incansable de persones com l'Eugeni Rodríguez del Front d'Alliberament Gai de Catalunya. Hola, la veritat és emocionant, la veritat, i un honor, no? Perquè parlar de Guillem Agulló de fa 20 anys, quan havien assassinat a la Sònia feia 2, i sobretot fer-lo des d'aquesta glorieta que ha costat moltíssim, com ha dit el David, i jo crec que és un moment realment d'orgull i de dignitat nostra. La memòria històrica val la pena lluitar, i avui aquesta glorieta es diu Glorieta de la Transsexual Sònia, i la veritat que ha costat molt, i jo crec que és importantíssim recordar això. I recordant l'assassinat del Guillem, jo vaig anar al 96 a l'Audiència de Castelló, al judici. Recordo perfectament quan el van assassinar, feia 2 anys que havien assassinat a la transsexual Sònia. Realment va ser uns moments pel país molt durs. Es campaven d'una forma infame i impune als feixistes i als nazis, i la mort de Guillem Agulló realment va ser una mort, jo crec que inclús va ser, sense cometes, un crim d'estat. Un crim d'estat perquè tot el que va voltejar el seu assassinat, els motius per al que el van assassinar, i tot, sobretot, parlant amb el seu pare, amb els diferents actes que s'han fet al llarg d'aquests 20 anys, realment va ser un crim d'estat en el sentit que es volia donar una lliçó que, com deia el Juli, va sortir realment fatal, tot i que el van perdre, perquè el moviment de maulets, el moviment revolucionari per la independència, per la lluita i antifeixista, va tenir un moment també d'uns alzines bastant gran. Recordar-vos que la transsexual Sònia s'ha repetit molts cops, però la van assassinar aquí, un 6 d'octubre del 1991, un grup d'esquins nazis que anaven a tocar el tambor. Tocar el tambor per ells era patejar el cap de punquis, de transsexuals, d'insumissos, que en aquell moment era un dels seus criteris, i va ser tan brutal com la van matar que el jutge, quan va aixecar el cadàver, va posar en el primer informe que era negra. I com sabem tots, la Sònia
era una dona de Burgos que va vindre a Barcelona a guanyar-se la vida i va resultar assassinada en aquesta glorieta. Dir-vos que el judici a l'Audiència de Castelló del Guillem Agulló va ser absolutament una farsa, va ser realment, per les persones que anaven, va ser indignant veure com es plantejava el tema i veure com realment havia un interès absolutament clar i demostrat de fer veure que havia estat una baralla de joves i no el que realment va ser un crim programat i un crim contra tot el que significava el Guillem Agulló, que era la lluita per la independència i el socialisme del nostre país. Jo dir-vos que per mi és un moment emocionant, la veritat, perquè anar amb aquells anys és anar en un moment realment fatídic per tot el que va passar, no? Van ser una lluita molt dura, molt constant, tant aconseguir el judici de la Sònia, aconseguir el judici de la Sònia va ser una feina realment dura, perquè, com ja se sap i és públic, darrere dels assassins de la Sònia hi havia l'antiga policia i va tenir que ser el jutge amb unes escoltes que s'estaven fent que li donés per primer cop el cas als Mossos d'Esquadra perquè el poguessin detenir els assassins de la Sònia. Els assassins de la Sònia avui en dia estan al carrer, com estan al carrer els assassins del Guillem Agulló, i dir-vos per part meva i per part del Front d'Alliberament Gai de Catalunya que només mor la gent si l'oblidem, només moren les idees si deixem de lluitar i només mor les ganes de fer un país lliure i un país diferent i un país on no pugui tornar a passar això si ens quedem de braços creuats, cosa que no aconseguiran. La lluita continua, cap agressió sense resposta i la veritat, igual que tenim avui la glorieta de la transsexual Sònia, que és la nostra memòria històrica, hem de continuar fent que la dignitat del Guillem Agulló continuï i que això sigui, com deia el Juli, amb un judici, una revisió del judici justa i passi el que passi, ens ho facin o no, recordar que només tenim una cosa i és lluitar i aconseguir que no ens caiguin. Gràcies. Quan els nazis van venir a buscar els comunistes, vaig guardar silenci, perquè jo no era comunista. Quan van empresonar els socialdemòcrates, vaig guardar silenci, perquè jo no era socialdemòcrata. Quan van venir a buscar els sindicalistes, no vaig protestar, perquè jo no era sindicalista. Quan van venir a buscar els jueus, no vaig protestar, perquè jo no era jueva. Quan van venir a buscar-me, no hi havia ningú més que pogués protestar. Martín Niemöller. Avui fa 20 anys que l'assassinat de Guillem Agulló. Avui fa 20 anys que Guillem ja no és entre els seus. Però avui fa 20 anys també que Guillem és amb totes nosaltres. Avui fa 20 anys que portem un bocí de Guillem als nostres cors, a les nostres memòries. Any rere any, en cada acte, en cada cartell, en cada pancarta, en cada pintada, en cada crit, en cada record, Guillem és present. Guillem Agulló era un jove antifeixista de Burjassot, militant de Maulets. Una nit d'abril de 1993, a Montanejos, un grup de feixistes li van sagnar la vida. Sí, ens van robar la seva companyia, però ens van reafirmar en la seva lluita, en la nostra lluita, en la lluita contra el feixisme, contra el racisme, en la lluita per uns països catalans lliures i justos. Com ja van dir llavors, repetim que el crim de Guillem és un crim d'estat. Va ser Pedro Cuevas qui va clavar la navalla, però l'actat va ser també la connivència policial, la impunitat judicial i la manipulació mediàtica. El cas de Guillem no va ser una baralla entre bandes, com van voler creure, sinó un crim polític. El cas de Guillem exemplifica molt bé en quin estat de coses ens trobàvem i ens trobem. Per saber on som, hem de saber d'on venim. Hem de saber que l'estat espanyol actual és la versió 2.0 de l'estat franquista. Les estructures de l'estat són rèpliques, més o menys maquillades, de les que durant 40 anys van servir a les elits espanyoles per oprimir-nos, explotar-nos, atemorir-nos, denigrar-nos, massacrar-nos, aniquilar-nos. El cas de la justícia no n'és una excepció. Només cal veure com el Tribunal d'Orden Público no ha tingut prou en canviar el rètol d'entrada, on ara llueix Audiència Nacional, un tribunal d'excepció únic a la seva espècie.
Aquesta continuïtat afecta tots els àmbits. La policia va passar de gris a marró, de marró a verd, de verd a blau, tant se val. Les porres totes són negres i les pilotes de goma segueixen traient-nos els ulls. Les gabardines de la brigada político-social ara són caputxes de la brigada d'informació dels Mossos d'Esquadra i ara, en nom de la democràcia, segueixen generant fitxers policials il·legals. I on no arriba la policia, hi arriben els grups d'extrema dreta, tan sovint connectats amb membres de cossos policials o l'exèrcit. La violència pot tenir molts orígens i moltes formes. Pot ser policial d'ultradreta, judicial, política, mediàtica. El que és clar és que sempre, fa 50 anys i també ara, la seva finalitat és l'intent de tenir sotmès tot allò que s'escapi del control del poder. Els exclosos del sistema, les dissidents, els revoltats, les insubmises, immigrants, homes i dones transsexuals, lesbianes, gais, militants d'esquerra, prostitutes, indigents, són el punt de mira de les lleis i ordenances, les campanyes mediàtiques, les ràtzies repressives, les batudes policials, les multes i les condemnes, les proclames polítiques o les pallisses del carrer. I malauradament, massa sovint, aquestes violències sempre tenen un denominador comú. Gaudeixen d'impunitat. Policies torturadors indultats, polítics corruptes que esquiven la presó o agressions polítiques que es converteixen en baralles entre bandes. Només cal veure com l'assassí de Guillem Agulló, el feixista Pedro Cuevas, va passar tan sols 4 anys a la presó i el 2007, fent gala del seu ideari, va presentar-se a unes eleccions pel partit d'extrema dreta Aliança Nacional. On és la justícia? Si busqueu justícia, no cal que aneu als jutjats. La justícia espanyola segueix deixant-nos clar, fa 20 anys i també ara, que té d'espanyola molt poc de justa. Però si busqueu dignitat, aneu a Burjassot i demaneu per la família de Guillem. Per veure aquesta doble vara de mesurar de la justícia, ens podem fixar en un cas ben proper al lloc on ens trobem ara mateix. Falsament involucrada en el cas del 4F, Patricia Heras, malgrat haver declarat sempre la seva innocència, va ser condemnada a 3 anys de presó per atemptat a l'autoritat, en un procés ple de contradiccions i falta de proves. Ara fa 2 anys, després de 6 mesos de presó, va llevar-se la vida. Es fa difícil parlar de suïcidi. La Patrícia només tenia un problema, saber-se innocent i a la vegada presa de la injustícia de la justícia. Avui el nostre record també és per la Patrícia. Però si avui ens trobem aquí, en aquesta glorieta del Parc de la Ciutadella, és perquè justament aquí, la nit del 6 d'octubre de 1991, un grup de neonazis va apallissar brutalment fins la mort a la Sònia. Per què? Perquè la Sònia era transsexual. Per això diem que la transfòbia, com l'homofòbia, com el masclisme, mata. El patriarcat mata. Per això, avui com ahir, som antifeixistes i antipatriarcals. La Sònia va morir, però com el cas de Guillem, la seva memòria és viva. Avui també volem felicitar el moviment d'alliberament lèsbic, gai i transsexual i especialment el Front d'Alliberament Gai de Catalunya, que després de molts anys de lluita han aconseguit recentment que aquesta glorieta sigui la glorieta de la transsexual Sònia. Aquest espai és ara una cicatriu que ens recorda el nostre passat, que ens recorda el llarg camí que estem fent cap a l'alliberament. Avui la Sònia ja és una mica menys anònima. Avui s'ha guanyat una batalla a l'oblit. Avui som aquí per celebrar aquesta petita gran victòria. La Sònia va ser una víctima de violència de grups d'extrema dreta, la mateixa violència que va cegar la vida dels enyorats companys Roger Albert de Gràcia i Pepi Santo de Berga. L'extrema dreta, que fa tan sols uns mesos al barri del Clot ha obert el casal Tramuntana. Amb aquest casal, amb tota l'extrema dreta, exigim tolerància zero, perquè si no se'l combat, el feixisme avança. Avui som aquí per dir que no oblidem. Per sobre de la impunitat, per sobre del silenci, per sobre de l'oblit, seguirem recordant. Dels indigents anònims als migrants morts a les platges, de Puigantic a Patricia Heras, de Quico Sabater a Gustau Muñoz, de Miquel Grau a Pepi Santo, del Roger a la Sònia. Tenim memòria i no oblidem. Seguirem. Guillem Agulló, ni oblid ni perdó. Visca la terra!